Sabies que la guineu és una de les grans supervivents de la natura? La guineu vermella viu gairebé per tot Catalunya, però també és capaç d'adaptar-se a deserts, muntanyes, boscos, camps i fins i tot a la ciutat. Menja de tot. Pot caçar ratolins, conills i insectes, però també aprofita fruites, baies i fins i tot carronya. Aquesta capacitat d'adaptar-se és una de les claus del seu èxit, però el més sorprenent arriba quan caça. Quan sent un ratolí amagat sota l'herba o sota la neu, s'atura completament, escolta amb unes orelles extraordinàriament sensibles i, segons diversos estudis, també podria utilitzar el camp magnètic de la Terra com una ajuda per calcular el salt perfecte. I després, pam, fa un salt espectacular i cau exactament damunt de la presa. I encara hi ha una altra curiositat. La seva cua no només serveix perquè sigui bonica. Li fa d'equilibri quan corre, l'ajuda a canviar de direcció i quan fa fred se l'enrotlla al voltant del cos com si fos una manta. I la guineu ens recorda que, de vegades, la millor manera de sobreviure no és ser el més fort, sinó saber adaptar-se millor que ningú. I nosaltres, mentre hem d'anar actualitzant el GPS, la guineu fa milers d'anys que porta la mateixa versió i encara li funciona de meravella. Moltes gràcies, molta salut i fins ara!